L'Associació Astronòmica Sant Cugat Valdoreix organitza conferències de caràcter divulgatiu sobre diferents temes d'astronomia. Les conferències es poden veure a diferents emplaçaments com el Museu de Sant Cugat o la Sala Polivalent del Xalet Negre. El passat dijous, la sala de conferències del Museu de Sant Cugat va acollir la ponència Nous reptes en la detecció i caracterització d'exoplanetes, impartida pel doctor Ignasi Ribas. El conferenciant, pertanyent a l'Institut de Ciències de l'Espai, va explicar el significat dels exoplanetes, també anomenats planetes extrasolars, caracteritzats per no girar entorn del Sol. Si esteu interessats en l'astronomia, el 30 d'octubre a les 8 del vespre, el Museu de Sant Cugat acollirà la conferència Els grans problemes de la física de partícules, impartida pel doctor Mateo Cavallis Forza, de l'Institut de Física d'Altes Energies de la Universitat de Barcelona. El dimarts 4 de novembre a les 7 del vespre, a la Sala Polivalent del Xalet Negre, el senyor Albert Gallemí oferirà la conferència El potencial de la interacció de la llum-matèria de generació quàntica en gasos ultrafreds. Albert Gallemí és llicenciat en física de la Universitat de Barcelona.